La setmana passada parlàvem del temps i de la proposta de reforma horària. Avui també parlarem del temps, però d'un altre temps, el temps de la meteorologia i de la climatologia. I ho farem amb un dels homes del temps més populars dels últims anys. Avui, al quarto de reixa, compartim 25 minuts amb Francesc Mauri. Francesc, què tal? Com estem? Molt bé, molt sorprès del decorat. És un dels més xulos que he vist dels últims anys. Això sí que queda enregistrat i ens en recordarem. Ho dic de veritat, eh? Sí, sí, està... Està ben trobat, eh? Ben trobat, gràcies. Uh, Francesc, tenia moltes ganes de, de parlar amb tu, perquè de fet tu ets barceloní, però sí. ja ets com d'aquí, no? Fa, fa 10 anys... Sí. Que estàs entre, entre, Mata de Pere... 15 ja. 15 ja, entre Mata 15. de Pere i Terrassa. Sí, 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 sí. Em vaig casar amb una Sant Cugatenca, el Vallès em va tirar, a partir d'aquí, sis anyets a Cerdanyola, vivint, i després 15 a Mata de Pere, i ara sis mesos a Terrassa. Sí? Com ha anat el canvi de Mata de a Terrassa? Bé, a veure... Al final, la vivenda o la vida, tot és una balança. Sí. I suposo, suposo que el lloc perfecte doncs, no hi és. I en aquest sentit, després de 15 anys de mobilitat obligada, urbanització, natura, paisatge, tot el que vulguis, i per tant per aquí mm, dol una miqueta. Però al final tot això, els desplaçaments, sobretot la feina a casa, se'ns menjava molt, molt temps, i ara la centralitat doncs, ens porta alguns inconvenients, evidentment, però ens porta un gran, gran avantatge que hem aconseguit en els últims mesos, és que jo i la meva dona i la família disposem de bastant més temps. Molt, també s'ha d'anar a l'opràctic, no? Sí. Cap de setmana ja sortirem. Sí. Escolta, Francesc, comencem. Anem una mica a, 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 a lo recent. La setmana passada es va fer, va fer 54 anys de, de les riuades. Sí. Un fenomen meteorològic que tu coneixes molt bé. De fet, va ser el, el pregoner sí. aquí, aquí a Terrassa l'any 2012, just perquè feia els, sí. els 50 anys. Sí, 50 anys. Uh, arran d'aquest aniversari d'aquest any, uh, també els veïns s'han tornat a posar sobre la taula la possibilitat de que això torni a passar, que les rieres no estan netes, que l'ACA no neteja... Pot tornar a passar el que va passar al 62? A veure, un aiguat d'aquella mena, efectivament, és 100% segur que tornarà a passar. El que Exacte. no sabem és quan. Eh? I, sobretot, el que no seria igual, segurament, serien les conseqüències. És a dir, el gran aiguat del, de la nit, de, del vespre, nit del 25 de setembre al 62, s'entén, sobretot, no tan sols per l'episodi meteorològic, que d'aquests n'hem tingut uns quants a Catalunya molt semblants, però mai, mai, mai havien provocat entre víctimes i desapareguts mil persones. De fet, és el segon desastre natural més gran de la història de la península ibèrica dels últims 250 anys, s'ha superat pel terratrèmol amb víctimes de Lisboa. Per tant, estem parlant d'una tragèdia que, si tu analitzes meteorològicament el que va passar, això ha passat d'altres vegades. Els 180 litres caiguts al cim de la Mola o els 214, si no recordo malament, del pluviòmetre del carrer Societat, de la mina d'aigües, mm. doncs són registres que s'han produït altres vegades. I... Segur, segur que ens en recordem del 10 de juny del 2000, l'aiguat de Montserrat i del Vendrell. Aquest aiguat a Montserrat va fer 180 litres en més o menys la mateixa estona que els 180 litres del cim de la Mola d'aquell dia. Quanta gent va morir a Montserrat? Quatre. Quatre persones, només. Una directament perquè va caure al pont de l'autovia, de la 2, circulant, havia desaparegut el pont i de nit no ho va veure i després em penso que tres guàrdies civils que l'endemà buscaven pel riu, va volcar la Sòdiac i, i, i van morir. Només quatre persones contra mil, i l'aiguat va ser el mateix. Per tant, aquell aiguat va ser tan tràgic per les circumstàncies socioeconòmiques del moment, com es vivia en aquell moment, el fet que l'episodi fos de nit i i també una miqueta per la configuració, evidentment, de geogràfica de la o sigui, riera si, de la. Si repetís l'episodi de pluges, les conseqüències no serien les previsiblement no serien tantes perquè evidentment no abans la riera de molts horts eh, tocaven directament i les cases la façana tocava la riera o com a mínim la, a, a la zona d'inundació de la riera. Ara, si passés, Segur que hi hauria víctimes, segur que hi hauria destrosses, segur que seria doncs, un episodi recordat. Però no seria allò. Però no seria allò. I a més a més, hi ha mecanismes, evidentment, de prevenció, protecció civil, bombers, policia... Tot això està organitzadíssim. En aquell moment tot era molt, molt precari. Tan gris, tan com la dictadura del moment. Com és climatol climatològicament parlant Terrassa? Com... Quins trets? Quin, quin, quin... A veure, és és un clima, climàticament parlant, evidentment 100% mediterrani, molt dolç, molt dolç, molt suau, eh, no hi ha eh, terrassa o, o en general al Vallès, no hi ha cap més eh, que compleixi els 6 graus de mitjana, de temperatura mitjana, mm. tot en el cas de Terrassa està per sobre, que és el que marca l'Organització Meteorològica Mundial per dir que un hivern és fred. Ah. o com a mínim que un mes és fred. No n'hi ha cap. Per tant, fred a l'hivern tècnicament no en fa gaire, a poc, i calor a l'estiu en fa, però és una calor relativament suportable que... Bueno, bueno no sempre, eh? hi ha dies que no, però bueno. Hi ha dies que no, és veritat. Eh, en podríem parlar perquè clar, cada vegada notem més la calor també perquè no treballem igual que fa 30, 40 o 50 anys en molts casos a l'aire lliure. Les vivendes, a més a més, en molts casos són pitjors en l'actualitat per la calor perquè antigament algunes vivendes estaven molt millor aïllades que no pas en l'actualitat, en què la construcció, malgrat ser moderna, de vegades deixa bastant que desitjar. Francesc, tu vas entrar, vas començar a Catalunya a Ràdio com a mà del temps l'any 85. Sí. I tres anys després, em que era el 88, vas entrar a TV3. Correcte. No sé si encara vas trobar el Castejón o ja... ja... Ha... Sí, el Castejón el vaig conèixer, no a TV3, perquè jo vaig entrar a TV3 eh, arrel de la mort del Castejón. Vull. és a el dir... El va substituir entre cometes. Sí, és a dir, l'Antoni Castejón mor al mes de juny, jo vaig entrar a l'octubre, i, i a més a més va marxar també l'Eliseu Clara en aquell mm. moment i això va fer també que al cap d'uns mesos entrés l'Anna Rius, al mm. febrer del 89. L'any 85, l'1 de juliol jo m'estreno a Catalunya Ràdio. La primera estrena va ser amb el Mikimoto. Hosti. Sí, sí. Uh, conegut sobre de uh, sí. El Castejón, que per cert, la... quan va morir tenia la mateixa edat que jo. Sembla que semblava que... Sembla més gran, oi? Sí, sí, perquè... A veure, ell tenia... Clar, tu portes una roba molt més juvenil, una miqueta sí. com jo, la que porto. Ell, ell era més de vestit, la barba, de 90. la barba, aquesta imatge. Em penso que en tenia 40... 41. 41. Mm. 41. Imagina't. Aquí estem. Imagina't. Uh, Francesc, et deia, perquè quan... Ell, quan va... ell va ser el primer del temps de TV3, mm. i deu seguir tots els altres, però sí que TV3 en aquest sentit va semblar potser una mica de revolució, tan per acostar al temps que potser estàvem acostumats als homes del temps espanyols que eren o no, aquell llenguatge sí, més, distant. més distant, sí, distant, I ell eh, va acostar doncs això, el llenguatge, el llenguatge ho va fer molt més proper i de passada també va ser un ingredient de normalització lingüística, ens va introduir sí. paraules que no haviam sentit mai. A veure, clau, els homes del temps eh, de espanyols, diguem, eh Venien... estaven dins duna televisió gris, com la dictadura, etc, etc. I clar, jo jo per exemple, eh, no vaig conèixer el Mariano Medina, però sí que després parlant fins i tot amb familiars seus, etc. Era una persona molt, molt entranyable, molt, molt pròxima, molt cordial, però donava aquesta sensació. Mm. També l'Eugenio Martín Rubio, valencià, catalano parlant, eh, del règim, eh, exmilitar, etc. tot el que vulguis, però, però una persona que bé, eh, te n'anaves a sopar, amb ell sí que hi havia dinat i sopat, i, i una persona... Mm, va morir fa poc, doncs molt, molt propera, molt de la broma. El que passa és que la tele estava... Era Quan el règim. Era, sí. era el règim, no? I TV3 trenca. Trenca i, a més a més, en la llengua pròpia no? de, de Catalunya. I a partir d'aquí s'intenta aquesta proximitat i aquest to didàctic amb l'espectador, que realment va ser una revolució. Va ser també una manera, no sé si, no, no ho diré bé, eh? de, de fer política, en el sentit que el mapa dels països catalans, que no el veiem mai, no s'ha fet uh -huh. l'any 84-85, ja sortia aquest mapa. Sí. Per què ha anat més enllà el temps en aquest sentit d'agafar el marc català com tot el marc de parla catalana? A veure, um... Que a més, no es veia TV3 sí, a les Illes sí, sí, encara sí. en aquella època. Eh, és veritat, en un primer moment no, després ja sí, però sempre TV3 eh, el que va mirar és que en els territoris on es parlava català, llengua germana, després amb les seves variants, etc. És a dir, científicament sí, sí, això no està discutit. Sí. Eh, a partir d'aquí, el que va fer TV3 és dir, escolta'm, en els territoris on de forma terrestre i pot arribar el senyal, una altra cosa és via satèl·lit, en aquella època doncs mm. tampoc això era molt habitual, que arribi la llengua eh, germana. Aleshores, a partir d'aquí, excepte l'Alguer, on de forma terrestre no hi arribava el senyal, es va fer eh, els països catalans, si vols, eh, o territoris de llengua germana. Si això de països catalans amb sí, algú l'incomoda, no li sí. doncs països de llengua germana, ja està. A partir d'aquí, Mira, hi ha una realitat. Ara fa pocs dies mirava les audiències i l'audiència de TV3 fora de Catalunya, diríem Espanya, per tant, a l'Aragó, eh, País Valencià, Illes Balears, alguns dies arriba al 2, 2, 2, 2,3, 2,4%. Mm, perquè et facis una idea, eh, alguns dies TV2 arriba al 3 o el 4% mm. a nivell de tot l'Estat. Mm és una xifra molt potent. És a dir, molta gent fora de Catalunya, molta en termes bueno, sí. relatius, mira TV3. Uh, una, un aclariment que m'agradaria que em fessis. El, justament avui he mirat a TV3 abans de, abans de venir. Uh, ara torna a posar el temps, però durant molts anys ha posat el nom aquest Meteo, que es fa servir en molts llocs, que és un nom francès, sí, una paraula francesa sí. amb l'accent a l'E. Sí però amb els diaris encara es fa, amb els de sí. també, TV3 l'ha fet servir molts anys. Per què aquesta mania? Si tenim una paraula al temps, per què s'ha tendit a anar sí. cap a aquesta paraula francesa que no es feia servir mai? Aquí, de fet, no a veure, al com... final, al final ja no tan sols és, és una decisió pròpia. Moltes vegades, amb tema lògicament d'imatge o amb tema doncs, de, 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 renovar o de trencar, hi ha altra gent que hi opina, és la gent d'imatge, de realització, la gent de continguts, etc. I després, clar, l'home, la dona del temps, diem, escolta, no, això ho volem fer així. No, no, però ho hem de trencar. Mira, a Catalunya Ràdio jo faig el programa Meteo Mauri, sí. Sí, i jo li volia posar, doncs, no sé, el serró del temps, o, o vés a saber, no? I aleshores els de màrqueting i tot això van dir, no, home, no, no, home, una cosa així tan tradicional. Però, però en aquest cas Meteo Mauri és un prefix, vull dir que la meteorologia. Sí, sí, però el tema, jo jo el programa l'hagués fet d'una altra manera, ah, sí, sí. d'una altra manera, no, el programa, però el el títol, no? El nom del sí, programa, sí, però tens més gent a ràddera que és el que que no, escolta, mira, és que com que això va a les xarxes socials, Meteomauri és potent, més potent, és impactant i de, bueno, doncs, venga. Eh, ah, precisament per als ara de les xarxes socials, es tendeix molt ara a, a parlar del dins de la xarxa social, però ho fem tot per les xarxes socials. Uh -huh. A TV3 teniu gran quantitat rebeu quantitat de fotografies, sí. que de fet és una mica la part del valor afegit que porteu vosaltres, no? La interacció que estem amb, amb l'espectador. Cap on amb aquests 25 anys que portes en el sector o més, o 30 gairebé? 31, 31, mira. Evidentment <laughs> com s'explica la informació al temps ha canviat molt. Cap on pot anar, cap on podem anar. A veure, um... Ha canviat moltíssim perquè quan jo començo a fer pronòstics als anys 80, ah, bé satèl·lit Meteosat només n'hi havia un a tot l'estat, un receptor a Madrid, etc. Després doncs, això es compra l'any 87 eh, a una empresa que venien els militars britànics perquè des d'aquí no se'ns deixava fer absolutament res, malgrat que ja feia 10 anys que hi havia la democràcia. Bé, eh, es retallaven moltes coses encara. I, i bé, en definitiva, en aquells anys comencen a arribar alguns invents i algunes eines realment destacables, però és als anys 90 i la primera dècada d'aquest segle quan mm, arriba doncs, eh, internet, als anys 90, però sobretot també arriben els radars meteorològics per, per veure l'estructura de les pluges, com es mouen, etcètera, i tot això és una revolució. A partir d'aquí, revolució amb aparells, diguem, de teledetecció, de detecció a distància. És difícil que en els immediats anys n'hi hagi, però sí que en els immediats anys s'espera una millora bastant substancial dels pronòstics a llarg termini, que se'n diuen mensuals o estacionals, mm -hmm. per tant, a mesos vista, sempre un escenari generalista, mai amb detall en concret. S'espera també predicció molt més fina que se'n diu per, per percentatge, és a dir, que tu diguis, escolta, avui el pronòstic té un 60% de fiabilitat i avui no, un 90, un 95. Uh, a partir d'aquí, el pronòstic final, acotar-lo una miqueta millor, mimar-lo una miqueta millor i afinar-lo. No, no Escolta, la, la gent que sortiu a, a en grans televisions, els que estem a la televisió local no se'ns reconeix tant, però els que esteu TV3, a la televisió espanyola, etc., evidentment la gent us reconeix pel carrer, uh però normalment no passa de mira, aquell està, aquell està. En el teu cas, en el cas dels homes del temps, que m'imagino que se us deu tirar la gent a sobre, me'n vaig d'excursió, això, això com ho portes? Es porta bé? Bé, bé, uh, a veure, ja ja vaig veure només entrar en aquest sector que anava bastant d'aquest pal, no? I aleshores ja te n'adones que això forma part de la teva feina i forma part de la teva feina, doncs, uh, malgrat que un dia tinguis mal de cap, uh, doncs el somriure i, evidentment, la bona educació. Bé, com, diríem com en qualsevol cosa de la vida, però evidentment si tu entres a una botiga i ets una persona anònima i tens un mal de cap que, que t'estàs morint i et donen el canvi, i, bé, aquell dia potser t'estalvies el somriure i ja està, no? Però portes una marca associada, ets un... jo sóc un més dels 2.000 treballadors de, de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, però sóc cara coneguda i per tant sóc marca, no? I si un dia, perdó, sóc imbècil, TV3, TV3 és imbècil. És imbècil. Sí. Uh, i, I això no m'agrada per la meva empresa perquè, evidentment, jo, treball... jo sóc un treballador ras uh, sense cap de... cap poder executiu però a mi m'agrada que la meva empresa vagi bé i que els números sortin bé i que es guanyi la vida i... i perquè en definitiva tots els que hi treballem doncs podem tirar endavant. Per tant, defensar l'empresa, la imatge i és una empresa que precisament és imatge, per mi per mi és important i és fonamental. Ah, Francesc, la setmana passada teníem aquí el, el diputat mm, Fabián Moedano, sí. que és l'impulsor de, la, de la reforma horària, mm. i ens parlava, a, a, banda de canviar els hàbits, ens parlava del, del tema del fus horari. A Catalunya estem en el fus horari de Londres, però... No, perdó, estem al, al meridià de Londres, sí, però estem en el fus de d'Europa. Sí. Uh, climatològicament parlant o atmosfèricament parlant, tu com, com ho veus? Creus que realment s'hauria de canviar de fus o, o no? Perquè estem alineats ara, estem connectats amb Europa, que és el que ens convé. Mm, o això clar. no, no intervé. A veure, estem connectats amb Europa, el que passa és que, a veure, al final canviar una miqueta els hàbits i els horaris, eh, per què no? Per què no? És a dir, jo que intento dinar d'hora, perquè ara me'n vaig al migdia a TV3 i, i després ja m'hi passo doncs, tota la tarda fins al vespre. El que passa és que quan, quan dines d'hora, com en el meu cas, que hi ha dies que dino a un quart d'una, dos quarts d'una, un horari molt, molt europeu, la veritat és que després tens una sensació de que el dia se t'allarga, etcètera, perquè jo que sóc de vida i de bona teca, al matí ja de seguida tinc gana, encara que es morsi una segona vegada. I el poder eh, acabar la feina a les 3, a les 4, a les 5 de la tarda, tots els col·lectius, i que per tant tinguis estona doncs pel teu temps lliure, que en definitiva és qualitat de vida amb la família o no, etcètera, etcètera, la veritat és que crec, crec que seria però, molt beneficiós per a tothom. Sí, però això ho podem canviar, si ho estàs fent ara dinant a quarts duna, això és una cosa nostra, però el fet de canviar si ara passéssim directament al futurari de Londres, això afectaria, ho dic, com a com a matarola, com a científic. Jo, no, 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 sí, com a sí, matarola, sí. com a científic, jo no, no. jo és que no ho veig malament. Jo, sincer... Però influeix cert... d'alguna manera, positivament o negativament, o no? Simplement és canviar crec... d'avui per demà, canviem... A veure, al principi, doncs, evidentment, la gent més petita, la gent més gran, hi hauria un procés d'adaptació, hi hauria qui ho portaria pitjor, o hi hauria qui ho portaria millor. A mi no em sembla que fos especialment traumàtic. Bé, de fet, és com el canvi d'hora d'hivern i d'estiu. Això realment aporta alguna cosa? Aporta en principi, tot el que es diu. principi qui qui fa números sí. amb amb termes energètics arriben a la conclusió que sí. El que passa és que en els últims anys he llegit alguns alguns treballs en aquest sentit que això ho tomben una miqueta. Bé, jo diria que a, a, a la vida eh, tot canvia i tot pot canviar, el clima també canvia, és una realitat incontestable. Bé, potser hi ha una cosa que no canvia, eh? la Constitució espanyola. Jo diria que és l'única cosa d'aquest planeta que em dona la sensació que no canvia. Bé, fet aquesta petita broma, eh, tot canvia. Aleshores, a partir d'aquí, plantejar-se alguns canvis, tant si es porten a terme com si no, jo crec que és, que és lícit i, i per tant, s'ha de fer, clar que sí. Uh, tu, Francesc, ets, ets home del temps, uh, presentes el temps a, a ràdio i a televisió, però a banda també has fet altres coses, has fet el Meteo Mauri, també has, has fet l'espai Collita Pròpia, sí. que és més de divulgació. Tu amb quina part et quedaries de la teva professió? La part diguéssim, més de divulgar, d'explicar, de formar la gent, o la part més d'analitzar, més, més de meteoròleg? Vaja... Clar, a mi m'agrada molt la meteorologia. És a dir, si a tu ara em diguessis, escolta'm, només pots treballar en un dels dos llocs, a, a televisió o, o al servei meteorològic. Ho has de triar. Jo triaria el servei meteorològic. A mi, a mi el que m'agrada és el temps. Que no vol dir que no m'agradi la televisió o la ràdio. Evidentment, amb 31 anys de feina la vaig començar a estimar des del primer minut, però per mi era un una cosa, un mitjà desconegut, i, i sí que m'hi trobava còmode amb la meteorologia, però al principi, doncs, amb la ràdio o amb la tele, no, no tant, ni molt menys. Però, però bé, al cap de poc temps, eh, doncs, la veritat és que te l'estimes d'allò més. Eh, la predicció diària, el, el poder anunciar cada dia quin temps farà, etc. a mi m'omple molt. Però quan he fet això, pedagogia, reportatges, ara el Meteo Mauri, llavors el Collita Pròpia, la veritat és que també em tira molt i poder trencar una miqueta el corser, diguem, més habitual d'aquests últims 30 anys, poder fer altres coses que et permeten conèixer temàtiques, eh, com tu estàs fent aquesta entrevista ara mateix, és a dir, que, que estàs descobrint possiblement algunes coses meves o de qualsevol, evidentment, convidat. Trobo que és enriquidor i, per tant, compte, també, també m'ha agradat molt i m'agrada molt en aquest cas continuar, per exemple, amb el Meteo Mauri. Sí. Molt bé, en quins projectes estàs, per això? Què, què tens al cap? Què tens en ment? Mira, el més immediat, el més immediat és un llibre, que ja l'he entregat fa pocs dies i que es publicarà durant el mes de novembre, no, no sé encara data, diguem prèvia a Nadal, i que, bé, és un llibre molt pràctic, molt pràctic de què hi podem fer nosaltres contra el canvi climàtic. És a dir, molta gent pot pensar, molts dels espectadors que ens estan veient, espectadores, de dir no, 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 això ho han de fer els, governs, els governs, han de canviar, no, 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 a veure, som nosaltres que hem de canviar els governs. Mm? En un sentit o en un altre. I, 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 i marcar, les, marcar les pautes, evidentment. Aleshores, a partir d'aquí, hi ha moltíssimes coses, moltes, que ens dona la sensació que no tenim poder o que podem fer molt poca cosa, però que podem marcar eh, el pas de la societat en aquest sentit, el llibre se'n diu Stop, el canvi climàtic, eh, i té un subtítol eh, al respecte, sobretot de, de col·laboració nostra, des de casa, des de l'empresa, des de la mobilitat, amb exemples reals d'empreses, de col·lectius, que a Catalunya ja estan fent molt a la seva empresa, al seu hotel, al seu laboratori, al seu edifici d'oficines, a la seva casa rural, al seu restaurant, i que apliquen molts, molts elements d'eficiència, de sostenibilitat. Molt bé, Francesc, estarem pendents de del llibre quan el veiem. Volíem parlar amb tu del cotxe elèctric, perquè hem vist que venies amb cotxe elèctric sí. i sabem que és un, ets un ferm defensor del cotxe sí. elèctric, però això ho haurem de deixar per una altra Doncs si vols, un dia fem una segona part i ho podem dedicar a més a la mobilitat, electric. perquè, clar, té molta influència amb el canvi climàtic. Francesc, home del temps, ara sí, resident a Terrassa. Gràcies sí. i ens veurem, ens veurem ben aviat. Ens doncs que vagi molt bé. Adéu-siau. Gràcies. La setmana vinent parlarem d'esports i ho farem parlant amb Carles Millera i amb en Francesc Païssa, perquè acaben d'acabar tots dos la Marató de Berlín. En Joan és la persona més d'estatura més baixa, amb 98 cm que l'ha completat. Parlem la setmana vinent. Adéu-siau. to